Per favor. Bon dia a tothom. Reunits al Saló de Plenaris, el 15 de juny de 2019, a les 12 hores, comença la sessió constitutiva de l'excel·lentíssim Ajuntament de Xàtiva per al mandat 2019-2023. El procediment ve regulat als articles 195 i 196 de la Llei Orgànica 5/85 de 19 de juny del règim electoral general i que és el següent. En primer lloc, es procedirà a la constitució de la mesa d'edat formada per regidors i regidores electes de major i menor edat. Després, la mesa comprovarà les credencials presentades i acreditacions de la personalitat dels electes conforme a la certificació remesa per la Junta Electoral de Sona declarant constituïda la corporació si concorren la majoria absoluta de regidors electes. Després tindrà lloc el jurament o promesa del càrrec de regidor o regidora. I finalment tindrà lloc l'elecció de l'alcalde o alcaldessa. Ordre del dia. Constitució de la mesa d'edat. El primer pas és procedir a la constitució de la mesa d'edat. D'acord amb els antecedents que es troben en poder d'aquesta secretaria, els regidors electes proclamats de major i menor edat són respectivament el senyor José Vicente Benavent Cervera i el senyor Héctor Cuenca Martínez. A l'estat presents en aquesta sessió les persones que es correspon conformar la mesa, que són el senyor José Vicente Benavent Cervera i el senyor Héctor Cuenca García, es declara constituïda la mesa d'edat. Té la paraula. Bon dia. Senyors regidors, senyores regidores, regidors electes, regidores electes, públic assistent, comprovant que concorre la majoria absoluta de regidors, regidores electes, existint per tant el quòrum necessari per a la celebració de la sessió, majoria absoluta de regidors, regidores electes, es declara oberta la sessió per a la constitució de la nova corporació municipal de l'excel·lentíssim Ajuntament de Xàtiva. Té la paraula el senyor secretari. S'ha comprovat per la Secretaria General les credencials presentades i acreditacions de la personalitat dels electes sobre la base de les certificacions que l'Ajuntament ha remès la Junta Electoral de Sona de Xàtiva. Igualment, s'ha comprovat el compliment per part de regidors i regidores electes de la seva obligació de presentar les declaracions sobre causes de possible incompatibilitat i sobre qualsevol activitat que es proporcione puga proporcionar ingressos econòmics, així com les declaracions de béns patrimonials conforme s'assenyala l'article 75.7 de la Llei de Règim Local seguint el model de declaració aprovat pel ple de l'Ajuntament. Té la paraula el senyor president. Comprovat el compliment de les obligacions exigibles als regidors i regidores electes, va procedir-se a realitzar les actuacions necessàries per a constituir l'excel·lentíssim Ajuntament de Xàtiva, per la qual cosa els regidors electes hauran de jurar o prometre el càrrec de conformitat amb el que se disposa a l'article 108.8 de la LOREC mitjançant la fórmula de jurament o promesa establerta al Reial Decret 707/79 de 5 d'abril. A continuació, el senyor secretari cridarà de forma individualitzada a cadascun dels regidors i regidores per a jurar o prometre el càrrec, per a la qual cosa es dirigiran al faristol habilitat a l'efecte. L'ordre de crida serà el que figura en l'acta de proclamació dels candidats de 11 de juny de 2019, expedida per la Junta Electoral de Sona de Xàtiva. En l'últim lloc ho faran els membres de la mesa d'edat. Anem a donar començament a la crida de regidors electes, tal com s'ha indicat per l'ordre de proclamació, que s'acostaran al faristol per a jurar o prometre el càrrec de regidor. Senyor don Roger Cerdà Boluda. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Xàtiva en lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana? Sí, també. S
Señora doña María Consuelo Angulo Luna. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Xàtiva en lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana? Sí, promet. Senyor don Ignacio, Juan Ignacio Reig Sánchez. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Xàtiva en lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana? Sí, promet. Senyora doña Raquel Caballero Pastor. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Xàtiva amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana? Sí, també. Abans de retirar-se, per favor, repa la medalla de plata de l'Ajuntament de Xàtiva. Señor don Pedro Aldavero López. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Xàtiva amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana? Sí, també. Señora doña Elena Baraza Lorente. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Xàtiva en lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana? Sí, prometo. Señor don Ricardo Martínez Navarro. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Xàtiva en lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana? Sí, correcte. Abans de retirar-se, per favor, vinga i rebrà la medalla de l'Ajuntament de Xàtiva. Senyora Maria Remedios Sinisterra Cariñena. Guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana? Sí, promet.
La medalla li la donarem després. Però... Senyora Mariola Sánchez del Valle. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Xàtiva en lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana? Sí, promet. Señor don Miguel Ángel Lorente López. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Xàtiva en lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana? Per imperatiu legal, sí, promet. I a més a més, el principi republicà de llibertat, igualtat i fraternitat. Señora doña María Amor Amorós Jiménez. Señor don Alfred Boluda Perucho. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Xàtiva en lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana? Per imperatiu legal, promet. Així mateix, com feien els jurats medievals de Xàtiva, promet que tindré, guardaré i servaré el profit i utilitat de la comunitat de la dita ciutat i de la cosa pública, per a la qual cosa aplicaré els principis republicans de llibertat, igualtat, justícia social, solidaritat i tolerància. Igualment, per propi principi i convicció, promet defensar el territori i patrimoni natural i cultural de la meva comarca, la Costera. També, per la meva dignitat i perquè aquest és el meu país, promet defensar la llengua i la cultura del País Valencià. Señora doña Francesca Chapí Albero.
consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Xàtiva en lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana? Sí, promet. Per propi principi i convicció, promet posar-me al servei de l'interès comú i el meu treball serà participar activament, defensar la ciutadania de Xàtiva aplicant i treballant els principis de llibertat, igualtat i justícia. Treballaré per donar aquesta resposta a les necessitats, per el diàleg, per la pluralitat, els matisos, les diferències, la transparència i la participació ciutadana. Donar suport a aquelles iniciatives que considere positives per Xàtiva, tenint accés a tota documentació amb temps i forma, reunions de treball amb escolta activa i, a més, mínims recursos que són les bàsiques per a facilitar-nos i ser Xàtiva que serà beneficiada. Així mateix, promet defensar tant el dret al treball, a l'habitatge, com al medi ambient i tota mena de discriminació a les dones, a la diversitat sexual, de la joventut, de la gent gran, dels dependents, dels migrants, lluitant per construir un país més lliure, més verd, més igualitari, més feminista, més just, més solidari i, en definitiva, més democràtic. Igualment, per propi principi i convicció, promet defensar l'Estatut d'Autonomia, la llengua, la cultura del nostre poble i del meu poble. Senyora doña María José Pla Casanova. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Xàtiva amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana? Sí, jureu. Señor don Marco Antonio Sánchez Fernández. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Xàtiva amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana? Sí, jureu. Señor don Eduardo López Arnero. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Xàtiva en lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana? Sí, jureu. Per favor. Senyora Pilar García Morell. Señor don Juan Giner Company.
complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Xàtiva en lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana? Sí, puro. Senyora Maria Beltrán Ferrero. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Xàtiva en lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana? Sí, jure. Señor Héctor Cuenca Martínez. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Xàtiva en lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana? Sí, promet, per a ser legal, acatar una Constitució que ningú de la nova generació ha pogut votar, que avui en dia és l'inici més que ens permet avançar el dret. Promet, tal com fem els escaus, fer tot el que de mi depenga per complir els meus deures amb la societat, ajudar els demés en qualsevol circumstància i estar sempre llest per a defensa dels nostres drets, així com la llengua, la cultura i les llibertats nacionals de tots els valencians. Sempre amb lleialtat a la meva terra, la meva ciutat i la seva gent. Señor José Vicente Benavén Cervera. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Xàtiva amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana? Sí, sí, però... Havent donat compliment al que es disposa en la normativa legal, aquesta mesa declara constituïda la Corporació de l'Excel·lentíssim Ajuntament de Xàtiva, sorgida després de les eleccions locals celebrades el dia 26 de maig de 2019, per al mandat 2019-2023. A continuació es procedirà a l'elecció d'alcalde o alcaldessa. Té la paraula el senyor secretari per aplicar el procediment d'elecció. Com disposa l'article 196 de la LOREG, en la mateixa sessió de Constitució de la Corporació s'ha de procedir a l'elecció de l'alcalde o alcaldessa, d'acord amb el procediment següent. A. Podran ser candidats tots els regidors o regidores que encapçalen les seues corresponents llistes. B. Si algun d'ells obté la majoria absoluta dels vots dels regidors o regidores, és proclamat alcalde. C. Si cap d'ells obté la majoria esmentada, és proclamat alcalde el regidor que encapçale la llista que hagi obtingut més gran nombre de vots populars en el corresponent municipi. En cas d'empat, es resoldrà per sorteig. Té la paraula, senyor.
Conforme a l'acta de proclamació de candidats electes expedida per la Junta i candidates de la Junta Electoral de Zona de Xàtiva, de data 11 de juny de l'actual, són candidats i candidates a l'alcaldia de l'excel·lentíssim Ajuntament de Xàtiva el senyor Roger Cerdà Boluda, cap de llista del Partit Socialista Obrer Espanyol. El senyor Miquel Àngel Lorente López, cap de llista de Xàtiva Unida. La senyora Maria José Pla Casanova, cap de llista del Partit Popular. I el senyor Juan Giner Company, cap de llista de Ciudadanos. I ara pregaria als candidats que es posaren de peu quan li faig la pregunta que ve ara. Senyor Roger Cerdà Boluda, cap de llista del Partit Socialista, manté la seva candidatura a l'alcalde? Sí. Senyor Miquel Àngel Lorente López, cap de llista de Xàtiva Unida, manté la seva candidatura a l'alcaldia? Sí. Senyora Maria José Pla Casanova, cap de llista del Partit Popular, manté la seva candidatura a l'alcaldia? Sí. Senyor Juan Giner Company, cap de llista de Ciudadanos, manté la seva candidatura a l'alcaldia? Queden proclamats candidats a l'elecció d'alcalde el senyor Roger Cerdà Boluda, cap de llista del Partit Socialista Obrer Espanyol, el senyor Miquel Àngel Lorente López, cap de llista de Xàtiva Unida, la senyora Maria José Pla Casanova, cap de llista del Partit Popular, i el senyor Juan Giner Company, cap de llista de Ciudadanos. Seguidament es celebra la votació a mà alçada. Sí. Vale. Anem a procedir a realitzar la votació ordinària mitjançant la forma de mà alçada. Vots a favor del candidat senyor Roger Cerdà Boluda. Deu. Vots a favor del candidat senyor Miquel Àngel Lorente López. 5. Vots a favor de la candidata senyora Maria José Pla Casanova. 4. Vots a favor del candidat senyor Juan Giner Company. 2. No havent obtingut cap candidatura a la majoria absoluta dels vots dels regidors, queda proclamat alcalde el regidor que encapçala la llista que ha obtingut major nombre de vots populars i que és el senyor Roger Cerdà Boluda. Guardar, si fuera guardar, la Constitución como norma, con la...
dia a totes i a tots. Moltes gràcies primer per la vostra assistència i evidentment moltes gràcies per el suport obtès. Anem a seguir en l'ordre del dia, anem a seguir en el que marca, i el primer que vull fer és donar-li la paraula per ordre invers a tots i cadascun dels membres, a tots i cadascun dels portaveus o dels candidats que s'han presentat a aquestes eleccions, abans de procedir a llegir el meu discurs. Comencem per Juan Giner, de Ciudadanos. Gràcies. Sí, moltes gràcies. Vecinos de Xàtiva, compañeros de Corporación, compañeros de la agrupación Ciudadanos Xàtiva, amigas y amigos, querida familia, buenos días a todos. Hace poco más de 20 días que los ciudadanos de Xàtiva fuimos a votar para elegir a los representantes de este nuevo ayuntamiento y hoy nos encontramos aquí para constituir la corporación municipal en esta nueva legislatura. Van a permitirme que en primer lugar exteriorice la emoción que siento, una mezcla de sensaciones variadas que van sobre todo de la gratitud a la responsabilidad. Mi gratitud a todas las personas de mi agrupación de Xàtiva que, de manera desinteresada, han trabajado para que hoy podamos estar aquí. Mi gratitud a mi madre, a mi mujer, a mis hijos, a mis hermanos, pero también gratitud hacia todos aquellos ciudadanos que han confiado en nosotros, a esos 1.366 vecinos que nos han apoyado y han hecho posible que hoy formemos parte de este momento. Gratitud también hacia todos los compañeros de corporación de la legislatura pasada, y aquellos que ya no están aquí, pero que durante estos cuatro últimos años hicieron un gran esfuerzo trabajando por Xàtiva. Siento también la responsabilidad directa ante los ciudadanos, los que nos han votado y los que no, que esperan de nosotros más soluciones que conflictos, más lealtad que desconfianza, que esperan de nosotros que llevemos adelante una gestión pública honesta, desde los principios concretos que deben regir nuestro ayuntamiento, trabajar incansablemente por nuestra ciudad, el diálogo permanente y la cercanía a los verdaderos problemas de los ciudadanos, que esperan de nosotros una gestión coherente y comprometida. Vamos a esforzarnos en que se lleve a cabo durante esta legislatura nuestro proyecto político en todo aquello en lo que hemos trabajado, como por ejemplo y entre otros, deporte, educación, juventud, cultura para todos, turismo, etc. Sin olvidar que trabajaremos para poner en valor una Xàtiva emprendedora y para ello sabremos escuchar y responder eficientemente a las demandas de sus empresarios y comerciantes. Y quiero aprovechar el momento para decir que para ello contamos con el buen hacer de los técnicos, funcionarios y trabajadores de esta casa, que con su preparación, su gran trabajo y esfuerzo harán que ofrezcamos el mejor servicio a los ciudadanos, unos servicios públicos que atiendan la corrección de desigualdades y garanticen los derechos sociales, económicos y culturales de la ciudadanía. Se abre una nueva etapa en nuestro ayuntamiento, una etapa llena de ilusión, y que puesto que Ciudadanos ha entrado para formar parte, no con poco esfuerzo, en esta institución, en la casa de todos, no vamos a perder la oportunidad de demostrar que podemos trabajar por Xàtiva. Por ello, no hemos dicho no en principio al ofrecimiento de tener delegaciones y las aceptaremos en cuanto se tenga clara la función de nuestro cometido, porque creemos que desde la independencia, sin firmar un cheque en blanco, podemos hacer cosas buenas por todos los vecinos de Xàtiva y nos comprometemos a trabajar para conseguir el cambio del cambio, trasladando las propuestas de nuestro programa al equipo de gobierno para que se tengan en cuenta, controlando y velando para que las decisiones que aquí se tomen sean las más beneficiosas para nuestra ciudad. Somos garantes y a la vez vigilantes de que ese cambio del cambio se produzca. Señor Roger, señor alcalde, mis más sinceras felicitaciones de nuevo. Espero que consiga un buen gobierno por el bien de nuestra ciudad. Creo que las personas de las que se va a rodear van a trabajar y cumplir los objetivos que se había propuesto. Y le deseo lo mejor. Y para ello, desde Ciudadanos, le tendemos la mano para conseguir un ayuntamiento estable y leal. Cuatro años de legislatura para colocar a Xàtiva en el lugar que se merece, porque los votantes de Ciudadanos nos eligieron para sumar esfuerzos entre todos. Mi verdadera bienvenida a todos los nuevos concejales también. Buenos días y muchas gracias.
endavant. Seguim amb la intervenció de la regidora Maria José Pla. Maria José. Moltes gràcies, bon dia a tots. En nom del grup popular vull donar l'enhorabona a tots i a totes les representants municipals que avui arrepleguen, que avui arrepleguem l'acta de regidors i de regidores. La constitució d'un ajuntament és el resultat de la manifestació de la ciutadania que el conforma, i representar a la teua ciutat és un privilegi que només uns pocs disfrutem i que es renova cada 4 anys segons la voluntat del poble. En aquest saló plenari es personifica avui la democràcia de la nostra ciutat, una democràcia representativa que ja t'hi va elegir i que nosaltres, els components del grup popular, respectem profundament. De nou ens tornem a reunir gent diversa, gent diferent, però que sabem que devem estar units del bé comú a Xàtiva. El nostre grup continua i continuarà treballant a partir d'avui per la nostra ciutat, fent la llavor que es demana a la ciutadania amb firmesa i decisió, amb respecte i amb la llibertat necessària per dur endavant el nostre criteri complint el compromís adquirit amb les persones de Xàtiva. Finalitzo la intervenció manifestant també en nom de tot el grup popular la felicitació a Roger Serrà, renovat alcalde, i al seu nou equip de govern. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Maria José. Té la paraula Miquel Lorente. Moltes gràcies, senyor president. Digníssimes autoritats, president Serrà, regidores i regidors, companys i companyes de l'Ajuntament, família, amigues i amics, a totes i a tots, molt bon dia. I gràcies sobretot per haver-nos volgut acompanyar en un dia com aquest, així al Saló de Plenaris de l'Ajuntament de Xàtiva. Nosaltres, en primer lloc, voldríem expressar la més sincera enhorabona a Roger Serrà i a la resta de companys i companyes que avui han pres possessió en aquesta corporació. És evident que avui no és una sessió plenària més. Possiblement aquesta sigui una de les sessions més importants de la legislatura, per tot allò que implica l'acte d'investidura i sobretot per la pregunta implícita que aquest acte polític ha de plantejar-se. De fet, nosaltres pensem que més enllà de la escenificació protocolària i el procediment d'aquest moment, ens hem de llançar una pregunta molt important, que és com va afrontar-se la governabilitat de la ciutat. Nosaltres, des de Xàtiva Unida, entenem i esperem que avui es parli dels objectius, d'allò que clarament es proposa la persona escollida d'una manera legítima per impulsar el govern, d'allò que es pretén aconseguir. En segon lloc, dels instruments del govern. Amb quins mecanismes s'abordarà des del govern municipal els problemes que té davant de si? I en tercer lloc, els terminis, els ritmes, les cadències i, finalment, la col·laboració coherent amb les forces externes. Entrant en l'anàlisi dels objectius, en la present situació creu Xàtiva Unida que l'acció del govern ha d'adreçar-se a la consecució plena dels drets humans en tota la seva extensió i prioritàriament al dret a la ciutat, un dret que està establert en l'article 7 de la Carta dels Drets Humans Emergents. És a dir, aconseguir la realització i producció social de la ciutat des dels principis de justícia social, la igualtat, la democràcia i la sostenibilitat. Tot això, per a nosaltres, significa que cal planificar i cooperar i que no es pot confiar a la unilateralitat, la correcció dels desequilibris i la situació d'estancament que estan afectant i poden continuar afectant inexorablement aquesta ciutat. I això comporta necessàriament una planificació democràtica, tot allò que significa acord, consens i base social. És a dir, acords en clau coral i que ens han d'encaminar al pacte de ciutat o voluntat comuna en veu del jesuïta i sindicalista Ramiro Reig. Insistim en la necessitat d'un pacte amb una durada de 20 anys que compta amb la màxima subscripció i amb un conjunt de columnes que facin perdurable i respectable la gestió de la ciutat. Pilars definits pel dret de la ciutat, apostant per la cohesió entre els barris, la recuperació de l'espai públic per a les persones, l'accés a l'habitatge, evitant la pèrdua de població, que és un dels grans reptes que se'ns plantegen, i l'impuls d'un model econòmic singular i lligat al territori, fent de la igualtat de gènere
l'eix transversal en un projecte educatiu de ciutat i així fer de l'educació una prioritat municipal permanent i inclusiva i finalment una ciutat compromesa amb la democràcia i la transparència. Sols així, els xativins i xativines podem recuperar el temps polític perdut, però també s'aconseguirà impulsar polítiques actives i duradores per recuperar l'espai, mitjançant un canvi d'òptica territorial i visibilitzant els 312 anys de deute històric que encara mantenen les diferents administracions estatals i autonòmiques amb aquesta ciutat. Xàtiva ha de vertebrar una política encaminada a estretir la seva cooperació amb els municipis del seu entorn geogràfic, històric i cultural. L'aïllament en diferents aspectes no pot continuar sent present. Aquesta ciutat té suficients motius i atractius per a reforçar l'avantatge col·laboratiu i situar el seu present i el seu futur a l'alçada de la seva història. Per cert, carregada de simbolisme i força en l'imaginari de tots els valencians i valencianes. En un temps on la majoria dels discursos naixen per a restar, aquesta proposta d'Iniciativa Unida naix humanament per a sumar. En les últimes setmanes hem pogut comprovar en la campanya electoral que la gran majoria de les opcions polítiques així representades han proposat accions concretes i molt semblants a les enumerades anteriorment. Fer una iniciativa moderna, oberta al món, tolerant i solidària depèn d'una voluntat comuna i sobretot d'una voluntat carregada d'honestitat. En aquest camí ens trobaran. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Miquel. Té la paraula el regidor Ignacio Reig. Alcalde, regidors, senyor secretari autonòmic de comunicació, senyor José María Vidal Beltrán, alcaldes precedents, veïns i veïns de Xàtiva, familiars, amics, a tots, bon dia. Gràcies per acompanyar-nos avui en un dia tan important per a nosaltres. No sabeu la sensació que dona dirigir-se a un saló de plenaris desbordat. Res a veure amb les sessions plenaris habituals. Encetem una nova legislatura municipal, la que fa 11 des de la restauració de la democràcia. És un orgull obtenir la credencial de regidor que ens habilita per a poder col·laborar en la gestió d'esta meravellosa ciutat. Efectivament, que el teu veí te reconega com a més o menys apte per a gestionar el seu dia a dia és una gran satisfacció. De vegades pot ser perquè representes l'opció menys mala, però la seva confiança al cap i a la fi. Òbviament, la confiança atorgada és temporal. Un préstec amb data de caducitat certa, 4 anys. No oblidem que no som més que ciutadans normals emprats temporalment en tasques de gestió local. Alguns de nosaltres repetim la tasca. Els regidors veterans no necessiten consells, però sí que m'agradaria emplaçar-los a continuar treballant per Xàtiva, a la qual acabem de manifestar. Estic segur que ho faran, com estic segur que podem fer-ho un poc millor que fins ara. Jo, a la vista de les errades comeses, per descomptat que sí, el marge de millora en el meu cas és molt gran. Als regidors novençans, voldria donar-los la benvinguda a la gestió municipal. Cada un de vosaltres haurà d'aportar el millor de si mateix, un des del govern i altres des de tasques de fiscalització, però tots tenim una important responsabilitat. No us enganyeu, és un repte difícil i la possibilitat de fracassar és certa. En 4 anys dona temps de canviar les coses, de millorar les condicions de vida dels ciutadans, d'impulsar projectes i descartar uns altres, però no dona massa marge d'error. Decidiu ben bé les vostres iniciatives, les vostres actituds, perquè en molts casos apenes dona temps de rectificar. Per favor, durant el primer any, pregunteu al secretari abans de signar res. Com a norma general, vos recomane que es deixeu aconsellar pels que abans de vosaltres han transitat este camí i que escolteu. Un regidor d'un altre partit o un treballador municipal veterà pot ser un gran aliat. Després, humilitat, pensament clar i actitud serena. Passaran 4 anys i els ciutadans juzgaran el vostre treball, el de tots nosaltres. I ese veredicte no té recurs, no con les sentències per sobrecostos. I ese veredicte serà inapel·lable. Finalment, voldria felicitar a Roger Cerdà per la seva recent estrenada alcaldia i sa vara de mando que acaba d'agafar pesa més del que pareix. Estic segur que sabrà manejar-la amb saviesa i generositat, però també amb la firmesa necessària. El ciutadà de Xàtiva espera molt d'ell, de segur que es deixarà la pell en el carrer. Passats 4 anys ja pot ensenyar alguna que altra ferida. Ningú va dir que seria fàcil, Roger.
L'historiador Vicent Bois situava la fundació de Xàtiva en temps d'Hèrcules. Septavi Cercúlia condita diva manu, s'afirma en alguna inscripció. El nostre cronista oficial, don Agustín Ventura, que està ahí, en corregirà segur. I descrivia els seus fonaments com d'enorme construcció ciclòpea. Potser no siga necessari anar tan enrere. Ciclòpea no sé, però monumental sí. Monumental és la tasca que Roger Cerdà té per davant en els propers 4 anys. De la seva capacitat de treball i predisposició al diàleg no tinc dubte, i així no ho ha fet fins ara. Moltes iniciatives impulsades per l'anterior corporació hauran de materialitzar-se ara, altres estan per definir. Tots nosaltres podem col·laborar d'una o altra forma en la seva execució. Del compromís i la responsabilitat personal de cada regidor depèn. A la seva disposició estan els 10 regidors que represente. Enhorabona, alcalde, i bona sort a tots. Moltes gràcies per les teves paraules, Nacho. Molt bon dia a totes i a tots. En primer lloc, vull que expressar el meu sincer agraïment als xativins i a les xativines que amb el seu suport majoritari al Partit Socialista m'han otorgat l'immens honor de ser de nou l'alcalde d'aquesta meravellosa ciutat. Creieu-me quan vos dic que no hi ha res més especial per a una persona que, com jo, estima la seva ciutat, estima els seus veïns i a les seues veïnes, que poder treballar cada dia per fer d'aquesta una ciutat on es visca millor i on tots, amb independència dels nostres orígens i de la nostra condició, vivim en pau i harmonia. Vull donar les gràcies d'una manera molt especial a les persones que votaren la candidatura que jo vaig encapçalar, però no puc oblidar-me, ni vull oblidar-me, de tots aquells que el dia 26 de maig acudiren a complir amb el seu deure democràtic. Prenent consciència de que la participació democràtica és un valuós bé que ens inspira, una consecució del poble que cal posar en valor, que cal preservar, així com la honrosa memòria de milers i milers de sacrificis personals que ho feren possible i que ens han portat fins on estem avui ací. Venim de 4 anys que han canviat el paradigma de les polítiques municipals, on este ajuntament, l'Ajuntament de Xàtiva, s'ha obert a la ciutadania, on s'ha treballat de valent per la millora de les persones, amb esforç, amb participació i sobretot amb honradesa i dedicació, molta dedicació. Avui iniciem un nou període de govern que aprofundirà en les polítiques de progrés per a la ciutat. I per tant, és de justícia i de agrair i reconèixer el treball de totes les persones que han format part de l'anterior govern municipal. També vull agrair l'esforç i dedicació de les companyes i companys que han col·laborat en la transmissió dels valors socialistes durant aquests dies d'un període electoral atípic per la seva extensió temporal. Gràcies de manera especial a les companyes i companys que estaran amb mi en el nostre grup municipal. A Txelo, a Nacho, a Raquel, a Pedro, a Elena, a Ricardo, a Reme, a José Vicente i a Mariola. De tots vosaltres, espero que sigui donant el millor. En aquest dia històric vull tenir present també els anteriors alcaldes socialistes de la nostra ciutat, Manolo Casasnoves i Miquel Calabuig, a qui recorde des de l'estima personal i com a primers edils que iniciaren els períodes de transformació de la nostra ciutat, que perseveraren en l'aplicació de polítiques progressistes i dels valors de la igualtat, la democràcia i la justícia social. Tots dos sempre han estat un exemple per a mi. Manolo Casasnoves, qui lamentablement es va deixar al desembre de l'any 2011, i Miquel Calabuig, qui ha sigut un dels grans valedors de la meva persona. Moltes gràcies, de veritat. Així mateix, vull reconèixer i agrair als integrants dels altres grups polítics que configuren l'actual corporació municipal, des de la convicció de que posaran el millor dels esforços en el servei a la ciutadania de Xàtiva i garantint-los que en aquesta encomiable tasca trobaran en mi a un alcalde dialogant, un alcalde que sempre tendirà la mà per a dur endavant polítiques que facin créixer Xàtiva i que facin més fàcil la vida dels xativins i les xativines. Com no podia ser d'altra manera, vull agrair el treball i la dedicació d'aquells que m'acompanyen des de fa 4 anys en el meu dia a dia. Ells no només són el meu personal de confiança, sinó que són d'eixos amics, sense els que un no pot viure. Gràcies Jesús i gràcies Anna, el vostre treball no sempre té el reconeixement que es mereix
i avui volia agrair-vos-el de forma expressa. Junts formem un gran equip. Reserve per a l'últim moment d'aquesta part d'agraïments a les persones que sempre estan i que sempre estaran al meu costat, als que m'han animat i m'han encoratjat en els moments de dificultat, aquells que sempre estan en allò més profund del meu cor. Gràcies a ma mare, gràcies al meu germà, gràcies a tota la resta de la meva família. Ells han estat un impuls decisiu per aconseguir que es fes realitat este somni. Però malauradament no estem tots avui així. Falta aquell qui des de ben xicotet me va inculcar els valors de la llibertat, la igualtat, la solidaritat i la justícia social. Aquell que em va ensenyar a pensar abans en nosaltres que en el jo. La persona de la que vaig dependre que la política només té sentit si corregeix les desigualtats socials i garanteix les millors condicions de vida per a tots i per a totes. Estic segur que on estigui mon pare seguirà ben orgullós del seu fill. Aquest 11 mandat, l'Ajuntament de Xàtiva enceta una nova etapa. Una nova etapa en què ens obliguem a consolidar els avanços que ja han començat a implantar-se en la nostra ciutat. Estic convençut que aquesta nova etapa se va caracteritzar per la responsabilitat de les distintes forces polítiques a l'hora de generar un marc de diàleg i debat constructiu en benefici de la ciutadania, on ha de primar la capacitat d'arribar a acords, anteposant l'interès general de la ciutadania per damunt d'altres consideracions. La participació, la pluralitat i la generació de consensos són clars indicadors de maduresa democràtica. En un marc de progrés i avanç social que ha estat refrendat per la majoria de xativins i de xativines. Amb l'actual configuració dels grups municipals, emanada de les urnes, es fa imprescindible treballar des del major respecte a l'institució que alberga la Casa de la Ciutat, la casa de tots i de totes. Durant 4 anys hem pogut impulsar clars avanços socials. Són línies de treball que cal continuar impulsant, amb la garantia d'una gestió realista, d'una gestió responsable de recursos públics i amb el recolzament d'altres administracions superiors com la Generalitat Valenciana, la Diputació de València o el propi Govern d'Espanya. M'haureu sentit dir moltes voltes que el meu empeny és fer que Xàtiva cresca, però que ho faça sense deixar a ningú endarrere. Entre altres coses, això també vol dir que cal que consolidem la magnífica tasca duta a terme en la planificació i gestió de les polítiques que realment transformen la vida de les persones. En aquesta matèria hem de ser ambiciosos, hem de ser capaços de pujar un altre esglaó, avançant en matèria de drets socials, accés a l'ocupació i l'habitatge per a que l'Ajuntament de Xàtiva siga una veritable ajuda per a la gent que més ho necessita. Com he dit abans, partim de la responsabilitat, del reconeixement de les nostres capacitats. Des de la serietat i el rigor, anem a posar en marxa un programa de mesures clarament progressistes, obert a la participació d'altres forces polítiques per reforçar els pilars de l'estat fonamental. Ens enfrontem a una nova etapa apassionant, una nova etapa on tenim grans reptes per davant. Hem d'emprendre projectes molt il·lusionants, projectes que canviaran la ciutat amb el denominador comú de la millora dels serveis públics. Projectes que han de veure la llum en aquests 4 anys de mandat que ara comencen i que suposaran una forta injecció en el capítol d'inversions de la nostra ciutat. Ambiciosos projectes en matèria d'educació com la implantació progressiva de la gratuïtat de l'educació infantil a través de les ajudes municipals. La millora dels centres públics de Xàtiva amb l'ajuda del Pla Edificant de la Generalitat Valenciana o la construcció del nou Col·legi d'Educació Especial del Pla de la Mesquita. Projectes que contribuiran a recuperar el posicionament de Xàtiva com a centre supracomarcal de serveis, com ara la construcció del nou Palau de Justícia de la mà del Pla d'Infraestructures Judicials de la Comunitat Valenciana, seguint el paradigma d'intervenció que implantaren a la ciutat alcaldes com Manuel Casesnoves o Miquel Calabuig, que consistia en recuperar edificis patrimonials dotant-los de serveis públics per garantir així la seva conservació i dotant-los de valor afegit com a atractors de serveis i motor de dinamització econòmica de la ciutat. Altres projectes vitals per a millorar la qualitat de vida de les persones que viuen a Xàtiva, especialment en el camp de la sanitat, amb la construcció d'un nou centre de salut,
la reforma integral del consultori de la Seu, l'ampliació de l'aparcament de l'hospital o la posada en marxa de l'hospital de dia al Lluís Alcanyís. Xàtiva té per davant molts reptes en allò referent a l'impuls del creixement de l'activitat econòmica d'aquesta ciutat. Reptes que requereixen respostes des del diàleg constant amb els actors implicats. Però no partim de zero. Ja hi ha camins oberts de treball en diferents associacions empresarials de la ciutat que ens orienten per a trobar respostes adequades per a la necessària dinamització del comerç a través de la modernització i de l'adaptació tecnològica. Hem d'adoptar una actitud prospectiva, establint els mitjans suficients i adequats per a la recerca d'inversió i per al suport al creixement de les empreses locals, facilitant el desenvolupament de major parc de sòl industrial per a la implantació de noves empreses i per a minimitzar el risc de migració d'indústries locals com a conseqüència d'un dèficit estructural que hem d'esmenar. Es tracta, en definitiva, d'articular respostes adequades als reptes de creixement presents i futurs que presenta la nostra ciutat. Crec que estareu tots d'acord amb mi, en què Xàtiva és més que una ciutat. La nostra història, viva en cadascun dels nostres racons, en cadascun dels nostres monuments, ens recorda que aquesta ciutat mai es rendeix, que som un poble valent, un poble que sempre mira endavant. Xàtiva és viu, se sent en les mirades de la gent, en els ulls de les dones que no volen tornar enrere, en la mirada dels joves que volen viure lliurement, en la vista cansada dels avis que volen un futur millor per als seus nens. Les nostres senyes d'identitat, les nostres tradicions, els carrers i places úniques i plenes de bellesa de Xàtiva ens fan ser com som. La història és una jutgessa implacable que ens interpel·la de manera rotunda. Govern i oposició tenim una cita ineludible amb ella. Estar a l'altura de les circumstàncies no és una elecció, sinó una obligació per a tots i cadascun de nosaltres. I ho diguem a la ciutadania, i ho diguem a les generacions actuals i futures, i fins i tot ens ho diguem a tots i cadascun de nosaltres. Som els actors i actrius d'una gran obra, la protagonista de la qual és la nostra estimada Xàtiva. Hem de fer tot el que estigui a les nostres mans perquè la nostra ciutat recupere el seu protagonisme. Per a que Xàtiva lidere un territori singular que comparteix una història en comú i una manera d'entendre la vida. Per això avui, així, davant de totes i tots vosaltres, vull renovar el meu compromís i la meva paraula de que seré l'alcalde de totes i de tots, independentment dels orígens, de les idees i de les condicions, amb la porta sempre oberta per atendre i ajudar a la ciutadania, com ho he fet sempre i com espere seguir fent-ho mentre es compte amb el suport dels veïns i les veïnes d'aquesta ciutat. Vos faig una crida a l'esforç, a la unitat i a la generositat per a guanyar el futur. Deposite la meva fe en vosaltres, en el poble de Xàtiva, perquè sempre ho hem fet i ara, de nou, totes i tots junts ho anem a aconseguir. Xativins i xativines, moltíssimes gràcies. I ara ja sí, donem per finalitzada aquesta sessió. Moltes gràcies.